I aquests aficionats molt emocionats perquè han rebut una samarreta, no s'ho creuen, no s'ho creuen. Està emocionat, eh? Sí, sí. Sí, sí. La samarreta de qui serà? De qui serà? No ho sé, però està embogit aquest aficionat, no s'ho creu. Segurament el que posen al cartell, el que li demanaven al cartell, no? Ansu Fati. Crec que ha demanat la samarreta d'Ansu Fati.